Òdena ha estrenat la renovada plaça Major amb la quarta Fira dels Torrons. Durant tot el matí hi ha hagut activitats relacionades amb l'elaboració d'aquest dolç tan típic. No hi ha faltat, a banda del mercat dolç amb tot tipus de torrons, el mercat d'artesania local. Els visitants també han pogut gaudir de l'esmorzar popular a la brasa i novetats com la recuperació dels jocs tradicionals, com la cursa de sacs, el llançament de l'espardenya o el joc de la cucanya. A més, al migdia s'ha celebrat el 15è aplec de la Sardana i hi ha hagut una trobada de motocicletes Harley Davidson. La Fira dels Torrons recorda com antigament els firaires aprofitaven la Diada de Sant Sebastià per vendre els torrons que havien sobrat de les festes de Nadal a millor preu. Estàs tan lluny de mi com el meu poble del seu país, com la bohèmia de París, com el meu dol del teu llençó. Estic tan lluny de tu com l'amor és lluny de Roma, com Nova York de la foscor, com el meu front del teu petó. Recorre